Fa 9 mesos, Sabine i Sanlam, començàvem a recollir les vostres fotografies. Imatges com aquestes formen part ara d'una col·lecció històrica. Fèiem els 10 anys desnaixement d'aquesta televisió. Som joves, evidentment, però bueno, ja tenim una experiència i aquestes fotos enriqueixen moltíssim la televisió. Som part de la nostra història. Això és un tresor que no té preu gràcies a la col·laboració de tota la gent. L'objectiu d'aquesta iniciativa ha estat acostar un poc més al mitjà de comunicació públic a tots els ciutadans de Balears. I la prova d'això són les més de 1.100 fotografies que ens heu fet arribar, per la qual cosa l'ENS agraeix la vostra col·laboració i ha volgut premiar les imatges que més heu votat durant aquest temps. En la categoria de retrats ha guanyat una fotografia del 1954. És meu amo i la meva cunyada. I per això té molt de valor sentimental. En la categoria de patrimoni, el bar Sa Plaça de Campanet. Aquest bar era dels pares dels meus sogres. I clar, ha anat de generació en generació, i jo ara fa 2 mesos i mig he pot un pa i menjar casolà. I en la categoria de costums, transportant les someres. En la somera, en les beasses, s'enduen el menjar de dins i duen la llenya i el que podien era el transport que hi havia llavors. La gala d'Una mirada cap enrere, presentada per la periodista d'aquesta casa, Mà Puigcerbé, s'ha celebrat avui hora baixa en el Baluard de Palma i ha tingut la presència dels directius de l'ENS i també de molts de participants del concurs.